Bon dia. Benvinguts a aquest quart webinar organitzat per l'Oficina de Drets Civils i Polítics, concretament un webinar que hem volgut dedicar al dret d'autodeterminació, que, recordem-ho, és l'article primer del Pacte Internacional de Drets Civils i Polítics, que comença precisament així, dient que tots els pobles tenen dret a l'autodeterminació. Per tant, no és la intenció d'aquest seminari discutir si aquest és un dret que existeix o no existeix. Entenem que forma part de l'ordenament legal internacional i en forma part de manera en la seva essència, en el seu compendi de drets fonamentals, i per tant no el posarem en qüestió el dret en si, però el que sí que volem és intentar apuntar algunes qüestions, no tant en el dret en si mateix, sinó en la seva aplicació, que certament és complexa. És a dir, no volem fer un seminari entorn al què, sinó més aviat entorn al com, al qui i al quan, que no és poca cosa. Per fer-ho, hem convidat a dos professors universitaris, o una professor i una professora, perdó, a la Gemma Ubasart i a l'Albert Noguera, de la Universitat de Girona i de València, respectivament. Però abans, en David Minoves ens farà una introducció sobre què és el dret d'autodeterminació i per què és important parlar-ne. I encara abans, el vicepresident del govern, en Pere Aragonès, farà una salutació i una benvinguda també a tots els espectadors. Per tant, com que tenim només 45 minuts i el temps és limitat, dono ja pas al vicepresident i iniciem ja el seminari. Endavant, Pere. Molt bé, moltes gràcies, Adam, i molt bon dia a tots. I en primer lloc agrair als tres ponents que avui ens acompanyen en aquest seminari de l'Oficina de Drets Civils i Polítics sobre vigència i aplicabilitat del dret a l'autodeterminació. Agrair la professora Gemma Ubasart, el professor Albert Noguera i també a l'activista David Minoves que avui ens puguin acompanyar i puguem abordar aquesta discussió sobre la vigència i aplicabilitat del dret a l'autodeterminació. Pel que fa a la vigència des del punt de vista de la legitimitat política, el poble català, la societat catalana, compta amb una àmplia majoria de la seva ciutadania que dona suport a l'exercici d'aquest dret a l'autodeterminació, a exercir el dret a decidir lliurement el futur polític, quina és la configuració política i en especial també quina és la relació amb l'estat espanyol com a estat independent o amb altres fórmules i, per tant, el que és l'exercici del dret a l'autodeterminació en la seva essència. La qüestió, més enllà de les legitimitats polítiques i dels suports democràtics que puguin haver-hi a darrere en el cas de Catalunya i que forma part també del propi debat polític, és sobretot des del punt de vista de l'aplicabilitat. És a dir, com en un context com l'actual, amb una democràcia com la de l'estat espanyol, amb un estat que forma part de les democràcies homologades, com a mínim des del punt de vista formal, malgrat tots els defectes i malgrat totes les qüestions que repetidament posem sobre la taula per denunciar aquells aspectes de l'estat que des del punt de vista polític dels membres del govern de la Generalitat de Catalunya no és un estat suficientment democràtic, malgrat això és un estat homologat en els estats del seu entorn i, per tant, l'aplicabilitat del dret a l'autodeterminació és el problema de fons. I, evidentment, aquest és el nucli de la qüestió. Aquest estiu, aquest passat mes de juliol, ha fet 10 anys de la sentència del Tribunal Constitucional sobre l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, després d'un referèndum en el que es va validar el que era en aquell moment l'Estatut. Des d'aleshores, el debat que hi ha hagut a Catalunya és la voluntat d'aquesta àmplia majoria de ciutadans del nostre país d'exercir el dret a l'autodeterminació i de decidir el nostre futur com a poble amb absoluta llibertat i sense restriccions. I aquesta és la qüestió de fons, i aquest és el nucli del conflicte que estem obligats, des del punt de vista dels poders públics i també des del punt de vista de les institucions catalanes, estem obligats i hem d'estar compromesos a poder resoldre. En aquests moments hi ha una via oberta que va començar a caminar el mes de febrer, que és una taula de negociació entre el govern de Catalunya i el govern de l'estat espanyol, en el que el govern de Catalunya repetidament hem dit que la nostra proposta com a solució política a un conflicte d'arrel política és l'exercici del dret a l'autodeterminació amb totes unes condicions que
permetin que es pugui dur a terme i que es pugui dur a terme la deliberació prèvia en condicions d'igualtat. I per això també posem sobre la taula l'amnistia dels presos polítics. De moment, la resposta de l'Estat, el que ha estat la reivindicació catalana del dret a l'autodeterminació, ha estat una resposta reactiva i repressiva, tant des del punt de vista d'una doctrina del Tribunal Constitucional cada vegada més restrictiva, que amb el pas dels anys s'ha anat enfortint una visió uniformitzadora i centralitzadora i que s'ha anat allunyant de posicionaments, fins i tot des del punt de vista del pluralisme polític que havia tingut amb anterioritat. Però també hi ha hagut una reacció des del punt de vista penal, des de les condemnes per desobediència en el que va ser la consulta del 9N, fins finalment l'empresonament i la persecució amb les condemnes per sedició del que és el referèndum d'autodeterminació de l'1 d'octubre. Per tant, més que mai és necessària una solució política. La solució política vindrà condicionada per molts elements. Un fonamental serà les majories internes que hi hagi a Catalunya, el consens intern que hi hagi a Catalunya, però sabem que això, tot i ser necessari, no és suficient i que hi haurà elements tant de cultura jurídica, de cultura constitucional, però també fonamentalment geopolítics i també de la correlació de forces amb l'Estat que ho determinaran. Però el nostre compromís és avançar en aquesta negociació, fer-ho amb la màxima força. Ho fem en un moment molt complicat del país en què la Covid-19 ha provocat una crisi econòmica i social sense precedents. Però mal favor faríem al futur del país si en nom d'una reconstrucció a causa de la pandèmia de la Covid-19 acabem oblidant o posem al calaix el que és la necessària solució política a un conflicte d'arrel política com és la voluntat majoritària de la societat catalana d'exercir el dret a l'autodeterminació i la negativa que hi ha hagut fins al moment de l'Estat a poder-ho permetre. Per tant, aquest webinar té aquest objectiu també de poder-nos aportar llum des del punt de vista acadèmic sobre l'aplicabilitat i vigència del dret a l'autodeterminació. Contem amb 3 ponents que per la seva experiència, també des del punt de vista de la seva trajectòria acadèmica i professional, ens podran oferir perspectives diverses. Aquesta és la gràcia de seminaris com aquest, que puguem veure diferents perspectives per enriquir el debat, que és un element essencial per poder abordar aquest debat des del punt de vista polític, participant tota la ciutadania, no només acadèmic, sinó també des del punt de vista polític. Per tant, moltes gràcies a l'Oficina de Drets Civils i Polítics per l'organització d'aquest acte d'avui, gràcies als 3 ponents per participar-hi i esperem que les conclusions ens ajudin a avançar en aquesta necessària negociació política perquè els ciutadans de Catalunya puguin exercir lliurement el dret a decidir el seu futur. Moltes gràcies i molt bon dia a tothom. Gràcies, vicepresident. Abans un apunt tècnic. Si moveu el ratolí veureu que sota de la pantalla hi surt una Q i una A. Allà els espectadors poden formular preguntes i al final, si tenim 10 minuts, un quart d'hora, aprofitarem també els ponents aprofitaran també per respondre-la. El primer ponent és David Minoves, president del CIEMEN, el Centre Internacional a l'Esquerrer per les Minories Ètniques i Nacionals, una organització amb molts anys de feina en el camp dels drets dels pobles, precisament, i li hem demanat que ens faci una justificació, o que intenti justificar el per què és important encara, per si algú té algun dubte, per què és important encara ara, o fins i tot ara més que mai, parlar del dret a l'autodeterminació. Endavant, David, quan vulguis. Moltes gràcies. Gràcies a totes les persones assistents, vicepresident Aragonès, el mateix director de l'Oficina de Drets Civils i Polítics, l'Adam Major, els amics Albert i Gemma i totes les persones inscrites. El CIEMEN, com abans deia l'Adam, que és l'acrònim de Centre Internacional a l'Esquerrer per les Minories Ètniques i les Nacions, és una organització que tota la vida s'ha dedicat justament a estudiar els drets col·lectius. De fet, fer conèixer i promoure la realitat nacional catalana al món i difondre el coneixement dels pobles i les nacions sense estat per defensar-ne els seus drets col·lectius és la missió del CIEMEN.
I, òbviament, entre aquests drets col·lectius està en primer lloc, de manera molt destacada, el dret a l'autodeterminació. En aquest cas, des del CIEMEN defensem l'autodeterminació dels països catalans. Tot i així, tots aquests drets col·lectius, dels quals sovint els organismes internacionals en parlen constantment i que formen part de la literatura jurídica universal també, doncs tenen una aplicabilitat molt complexa i sovint no forma part del que són les prioritats dels organismes internacionals, malauradament, i menys encara dels estats. De fet, en els darrers anys, el debat s'ha centrat molt, en aquest cas a Catalunya, en l'autodeterminació, en aquest cas d'una part de la nació catalana, de Catalunya, el que hem anomenat periodísticament o popularment com el procés, ha determinat alguns dels elements d'aquest debat. El punt de partida tots el coneixem. Un cop fet el darrer punt, el darrer intent d'encaixar Catalunya amb un estat que calia reconèixer una realitat plurinacional, pluricultural i plurilingüística, amb un exercici federalitzant que no va reeixir mitjançant l'aprovació d'un estatut que el Tribunal Constitucional va tombar fa 10 anys, començava una etapa marcada per un ràpid creixement de l'independentisme que sumava autonomistes i federalistes i posava sobre la taula aquest debat, el de l'autodeterminació. La base sota la qual tot aquest moviment va agafar força es basava en un axioma molt conegut. Si hi ha una majoria social que esdevé una majoria electoral, mitjançant un mandat democràtic pot esdevenir un estat independent, en aquest cas en forma de república, només calia fixar com s'havia de fer. Però ni el referèndum acordat no va ser acordat, el referèndum que es va fer tampoc va ser reconegut per les parts ni per la comunitat internacional i el resultat tampoc va ser reconegut ni aplicat pel propi govern convocant. Aleshores, la pregunta és evident. Existeix el dret a l'autodeterminació dels pobles de manera pràctica, aplicable ara i aquí? És evident que sí, que el dret existeix. És una norma de dret imperatiu, forma part del dret internacional i cap estat pot negar-lo ni el pot incomplir. La comunitat internacional, de fet, considera que està per damunt de qualsevol legislació estatal, bé perquè la pràctica ho ha imposat així o perquè els tractats internacionals ho decreten així també, no? Les normes imperatives, com la prohibició del genocidi, són conegudes independentment de si els tractats nacionals així ho accepten. Per tant, és evident que el dret a l'autodeterminació dels pobles es considera jurídicament una norma imperativa i, a més, ho han dit moltes sentències de la Cort Internacional de Justícia, tal com es reflecta també en la Carta de Drets i de Nacions Unides. El tema és en què consisteix el dret a l'autodeterminació. Se suposa que és el dret que té un poble o una nació de decidir si vol ser independent o no. I, en principi, el dret no pressuposa la voluntat d'independència ni obliga una nació a fer-se independent. Diu senzillament que té dret a decidir si vol ser independent o no. En termes jurídics, el dret a l'autodeterminació, doncs, es coneix com un dret de qualsevol país a triar la seva sobirania, l'estatus polític sense compulsions externes o interferències. Des del CIEMEN portem anys fent estudis sobre diferents casos d'aplicació del dret a l'autodeterminació. Fins i tot vam obrir un debat entorn del concepte del dret a decidir per superar les limitacions que en el debat polític s'imposava l'aplicació d'aquest dret, donat que la concreció conceptual política d'aquest dret a l'autodeterminació en un context democràtic, liberal, no en una colònia, no en un antic règim comunista, havia experimentat molts canvis de matís, nous tractaments, justificacions, implicacions que marcaven noves pautes tant en l'àmbit normatiu, com argumental, com estratègic, com també el polític. I vam considerar que l'aparició d'un nou concepte, el dret a decidir, com un reflex d'aquestes noves tendències, seria interessant per poder-lo popularitzar i per poder parlar de l'aplicabilitat d'aquest principi. Ens hem passat molts anys estudiant molta aplicabilitat d'aquest dret a l'autodeterminació. Tot i així, com es resol aquí avui, a hores d'ara encara no està clar. Hi ha molts estats que, tot i que de manera poc coneguda, el reconeixen. Fins i tot França el reconeix i ara veiem com antigues colònies franceses l'estan aplicant, però altres països també el reconeixen dins de les seves pròpies fronteres i, per tant, no s'aplica només a antigues colònies, sinó hi ha molts estats que el reconeixen en principi de iure. Darrerament, el CIEMEN va proposar a l'examen periòdic universal de Nacions Unides
una revisió de com l'havia aplicat l'estat espanyol, perquè tot i que és poc conegut, l'estat espanyol des de l'any 1977 reconeix el dret a l'autodeterminació de tots els pobles perquè va signar el Pacte Internacional de Drets Civils i Polítics, però en canvi ni tan sols és capaç de garantir la pròpia autonomia, com s'ha vist clar darrerament, utilitzant el sistema judicial espanyol per eliminar l'autonomia o actuant amb una rigidesa constitucional que limita enormement la capacitat de les minories nacionals d'exercir el seu dret a proposar reformes o fins i tot a iniciar un debat constitucional. Ja per acabar aquesta presentació, ara que s'ha obert aquesta fase de diàleg entre els governs de l'Estat i de Catalunya amb una taula, en principi, que hauria de ser de diàleg, i des del govern de la Generalitat es planteja com a punt de partida justament aquest exercici, creiem des del CIEMEN que seria un bon moment per obrir aquest debat, no només des d'un punt de vista partidista o electoral, sinó des del rigor acadèmic, però també des del debat públic. I, per tant, cal una llei de claredat per acordar aquest dret a l'autodeterminació, per exemple, a Catalunya, i de quina manera es pot aplicar aquest dret. Moltes gràcies, David. Abans de donar pas ja a la Gemma Ubasart i a l'Albert Noguera, sí que m'agradaria demanar-los que intentessin establir uns criteris el més generals possibles a l'hora de decidir allò que dèiem, el qui, que bàsicament el qui vol dir què és un poble. Si tots els pobles tenen dret a l'autodeterminació, com definim poble, no? A vegades sembla un debat banal o una mica del sexe dels àngels, però té evidentment connotacions i repercussions jurídiques importants. És a dir, qui té dret a l'autodeterminació, com es pot exercir el dret a l'autodeterminació i quan és lògic o és oportú, és útil exercir-lo efectivament, és a dir, convocar un referèndum mitjançant el sufragi universal. Per tant, intentar establir criteris el més generals possibles perquè després els espectadors puguin fer els seus paral·lelismes amb la situació catalana o no, però que en tot cas aquests paral·lelismes es facin en base a uns criteris el més objectius i generals possibles. Ja sé que és difícil substraure's de la realitat del conflicte polític català, però sí que els demano als dos ponents que facin o que intentin fer aquest esforç. Moltes gràcies. Gemma Ubasart, com dèiem, és doctora en Dret i professora a la Universitat de Girona i endavant, tens 10 minuts. Molt bé. Bon dia a tots i a totes. I jo primer sí que volia agrair a l'Adam Major i a l'equip de l'Oficina de Drets Civils i Polítics per la invitació a participar d'aquest espai. És un plaer compartir diàleg amb el vicepresident Pere Aragonès, amb David Vinovas, amb la feina que estan fent al CIEMEN o amb l'amic Albert Noguera, que és professor de la Universitat de València. I aquests espais molt benvinguts siguin i crec que són molt importants que es puguin anar generant des de les institucions. En segon lloc, dir-vos que jo plantejaré unes pinzellades des d'una lògica o des d'una òptica politològica. És a dir, faig un spoiler. Crec que és important allargar la mirada més enllà del debat estrictament jurídic. És a dir, ens cal una mirada política al dret a l'autodeterminació, una mirada des de l'àmbit de la política, des de l'àmbit del poder, i una mica ho desenvoluparé des d'aquesta perspectiva. A veure, partim de la premissa que apuntava l'Adam, però també el David, la lliure determinació dels pobles es troba recollida en el dret internacional. Doncs aquí podem anar des dels 14 punts de Wilson a l'any 18, que ja parlava d'aquesta idea de la lliure determinació. En la Carta de Nacions Unides del 45, si anem a l'article 1.2, ho diu molt clarament, fomentar entre les nacions relacions d'amistat basades en el respecte al principi de la igualtat de drets i a la lliure determinació dels pobles, o el Pacte Internacional de Drets Civils i Polítics i el Pacte Internacional de Drets Econòmics i Socials de l'any 66, que entra en vigor 10 anys més tard, on també hi trobem aquest dret. Ara bé, és cert que aquest dret a l'autodeterminació o a la lliure determinació, a partir dels anys 60,
la interpretació majoritària en el dret internacional és que queda circumscrit en fenòmens de descolonització. I aquí sí que voldria dir, és la interpretació majoritària, però no és l'única interpretació que hi ha en el dret internacional. És important perquè a l'hora de dibuixar geopolítica és important saber quina és la interpretació majoritària, però no és l'única. Aquesta interpretació majoritària es fa o sobretot, arrel de les resolucions de l'Assemblea General de l'ONU vinculades amb temes de descolonització, la 1514 i la 1541. Però bé, jo volia deixar apuntat aquest element. No entraré en el debat jurídic, no és la meva disciplina, però hi ha diferents visions sobre la taula. Però a mi tampoc no em sembla tan rellevant aquest debat jurídic, sinó a mi el que em sembla més rellevant és com això ho portem en l'àmbit de la política i en l'àmbit dels nostres estats democràtics. El més rellevant és situar-nos en democràcies occidentals on, diríem, posem sobre la taula el valor del pluralisme i el respecte a les minories. I d'aquí se'n deriva, com comentava el David, se'n deriva aquesta idea del dret a decidir, que és una metàfora, en definitiva, substancialment és el dret a l'autodeterminació, però situat en els nostres estats democràtics, occidentals, on hi ha una sèrie de valors que primen. I aquí crec que és on hem de situar el debat, no tant en si en organismes internacionals què diuen i quina és la discussió més jurídica que es faci, sinó què es pot fer des d'un estat democràtic i què s'ha fet des d'estats semblants al nostre. I aquí, evidentment, arribem al cas del Quebec i al cas de Canadà. El raonament de l'opinió consultiva de la Cort Suprema del Canadà crec que és la clau. Aquell raonament de l'any 1998 que diu, no tant la llei de claretat després, que després es confon, hi ha cops que es parla de la llei de claretat, no, el raonament que va fer la Cort Suprema del Canadà, que jo em sembla que des d'un punt de vista democràtic és molt fàcil d'entendre i, a més, no cal ser jurista, que diu, bueno, encara que la secessió a l'interior d'un estat no estigui reconeguda pel dret internacional o no estigui reconeguda per l'ordenament constitucional intern, si la majoria d'un territori vol opinar sobre el seu futur polític, s'han de buscar els mecanismes en un estat democràtic perquè això pugui fer-se efectiu. I una mica és el raonament que es fa des de la Cort Suprema del Canadà. És possible que els membres d'una comunitat puguin definir el seu propi marc jurídic i el propi marc polític futur. En aquest sentit, el que fa la Cort Suprema del Canadà és la secessió podria ser possible fora de l'àmbit constitucional i de l'àmbit internacional. És a dir, és possible, ha de ser possible en un estat democràtic que això pugui transitar-se. I, per tant, en cada ordenament jurídic es poden buscar vies diferents, però això ha de ser possible en una democràcia. En el cas canadenc, el que apunten és hem d'habilitar un mecanisme de consulta. En aquest cas, que el Quebec, la majoria de la ciutadania, pugui expressar-se sobre quin ha de ser el seu futur i després establim una negociació política per canviar les regles de joc i, per tant, fer efectiu allò que la ciutadania ha votat. És a dir, habilitar mecanismes de consulta, que no és no és aquest referèndum inicial que teníem en el dret internacional, però a nivell material hauria de ser el mateix. Fem aquesta consulta i després respectem el que ha sortit d'aquesta consulta. Respectem-ho perquè estem en una lògica, diríem, d'estat democràtic i, per tant, respectem el que ha sortit d'aquesta consulta. Aquest raonament també va ser la base del que després va fer el govern
el que van pactar el govern escocès i el govern britànic amb la celebració del referèndum del 2014, del referèndum d'independència a Escòcia, amb dos ordenaments jurídics molt diferents. No té res a veure l'ordenament jurídic canadenc que l'ordenament jurídic anglès, però la lògica, el raonament era el mateix. I, segons el meu punt de vista, a Espanya s'hauria de poder transitar aquesta via. I ja no és tant, i aquí sí que jo crec que és important, no és tant una batalla jurídica, sinó que és una batalla de voluntat jurídica, de voluntat política, de correlació de forces, d'oportunitat històrica. O sigui, crec que és un error encallar-nos en un debat jurídic. O sigui, hi ha molts juristes, podem buscar els que vulgueu, que creuen que hi cap una consulta a Espanya via article 92, que seria que es convoqués el referèndum, que el president del govern convoqués el referèndum a Catalunya. Via article 150.2, que seria transferir la competència de referèndum a Catalunya. Via l'aprovada llei de consultes. Per tant, vies n'hi haurien. Les sentències del Tribunal Constitucional, que és cert, no sé qui ho apuntava, em sembla que el vicepresident, que cada cop són més restrictives, cert. Les sentències del Tribunal Constitucional vinculades al dret a decidir són contradictòries, erràtiques, dubitatives. Per tant, de la mateixa manera que hi ha aquesta contradicció i hi ha aquesta diversitat en les sentències del Tribunal Constitucional, vol dir que hi ha una interpretació. Hi ha una interpretació oberta podria fer quebre aquest dret a decidir perfectament dintre el marc constitucional. Aquí hi ha un treball que, si a algú li interessa, molt interessant, del Joan Ridao, que va explicant com des de la sentència de 103/2008, vinculada amb el Pla Ibarretxe, fins a la sentència 31/2015, doncs aquestes interpretacions és cada cop més restrictiva, tant en la competència de regular i convocar una consulta, com també en les matèries mateixes que es poden consultar, cada cop és més restrictiva, però com hi ha diferents interpretacions, i per tant una interpretació favorable a una consulta hi podia cabre perfectament. No és un debat jurídic, sinó que és un debat de voluntat política i de quina és la correlació de forces i quina és la visió, en definitiva, quina és la disputa. És una disputa ideològica i una disputa política, que marca quin ha de ser aquest sentit jurídic i aquesta interpretació jurídica. Per tant, jo crec que aquí, ja per anar tancant, el principal escull que tenim a casa nostra, o sigui, el dret a decidir, dret a l'autodeterminació, jo quasi prefereixo dir-li dret a l'autodeterminació aplicat a casa nostra, doncs evidentment, segurament ja no té aquella lògica que tenia el dret internacional, però té una lògica encara més potent, que és una lògica democràtica, que és una lògica de pluralisme i és una lògica de respecte a les minories, per tant, hi és. Des d'una perspectiva jurídica hi pot cabre, perquè hi hem trobat molts encaixos i hi pot cabre, i aquí és un tema de correlació de forces. I vinculat a això, i la creació d'aquesta possibilitat de transitar, aquí hi ha un element que s'enquista i que s'enquista cada cop més per la resolució de la qüestió catalana, però també per altres qüestions, que és una alta magistratura i també els membres del Tribunal Constitucional cada cop més tancada i cada cop, diríem, menys oberta a la garantia d'una democràcia plena. I, per tant, és veritat que el debat a casa nostra s'està desenvolupant, però aquí hi ha unes instàncies estatals que, si d'alguna manera no es toquen, no es podrà avançar. De fet, retrocedirem
en la consecució de drets. I això crec que s'ha de ser molt conscient, tant des de Catalunya com des de l'Estat. Aquí, a mig termini, cal que les forces progressistes, les forces democràtiques, les forces plurinacionals entenguin que ja ha d'haver-hi una reforma de la forma d'escollir a l'alta magistratura i als membres del Tribunal Constitucional. Perquè això cada cop més és un coll de l'embut on es dificulta o anem enrere en aquesta garantia de drets individuals i drets polítics. I que, per tant, en el Tribunal Constitucional cal garantir, de fet, la forma d'elecció dels membres del Tribunal Constitucional es justificava amb la idea de garantir pluralitat ideològica, i en aquest sentit la pluralitat ideològica en un estat com l'espanyol ha d'entendre la pluralitat ideològica en l'eix ideològic, dreta-esquerra, però també en l'eix nacional, perquè també és un eix que travessa la vida política catalana. I, per tant, són esculls que s'han de transitar per poder fer efectiu aquest dret a l'autodeterminació que jo estic convençuda que és plantejat en termes democràtics, és vigent per transitar-lo des de Catalunya, és vigent i et dic més, estic segura que a mig llarg termini s'habilitarà algun tipus de mecanisme per poder fer-lo efectiu. Però jo crec que el treball ha de ser en aquesta línia més política, més de generació d'aliances, més de generació d'un sentit comú que camini cap aquí. I amb això ja ho recuperem a les preguntes. Moltes gràcies, Gemma. I res, com sempre se'ns tira el temps al damunt, passo ja ràpidament la paraula a l'Albert Noguera, que és professor a la Universitat de València, i, com deia, tens 10 minuts i així ens en quedaran després 5 o 10 per fer una mica de col·loqui i una breu segona intervenció dels 3 ponents. Endavant, Albert. Bon dia i moltes gràcies. Bé, també molt ràpid agrair la invitació tant a l'Oficina de Drets Civils i Polítics com al CIEMEN i encantat de compartir aquest espai amb la resta de companys. A veure, jo molt ràpid. El tema una mica per tractar la qüestió de qui és el titular o en quins supòsits s'aplica el dret d'autodeterminació de l'article 1.1 del Pacte Internacional. A veure, abans d'afrontar per això aquesta qüestió, que ara l'abordaré, fer un aclariment ràpid, previ, que bàsicament consisteix, i molt bé és similar al que plantejava la Gemma, consisteix en tenir clara la diferència entre dret i discurs jurídic. És a dir, entenem per dret el text literal que conforma una norma. Per exemple, l'article 1.1 del pacte, tots els pobles tenen dret a l'autodeterminació. Mentre que el discurs jurídic seria aquell discurs que produeixen els jutges, que produeixen els advocats, els professors, els ciutadans en general, sobre allò que diu el dret. És a dir, allò que interpreten o que desxifren que un dret diu. Aquelles obligacions jurídiques que diuen que el dret implica. I, evidentment, el discurs jurídic que el Tribunal Constitucional espanyol pot tenir sobre l'article 1.1 no és el mateix que pugui tenir jo sobre l'article 1.1, ni és el mateix que pugui tenir una altra persona sobre l'article 1.1, perquè el discurs jurídic no és res més que la formalització d'una ideologia. Per tant, al final, que l'article 1.1 del pacte acabi dient una cosa o vulgui dir una altra cosa, no depèn res més, com deia la Gemma, d'una correlació de forces o d'una relació de poder existent entre els diferents detentadors de discursos jurídics sobre el pacte, on el dret acabarà dient allò que aquest vulgui que digui. Però bé, dit això, bàsicament, jo el que vaig a plantejar és que són els supòsits concrets es pot aplicar l'article 1.1 del pacte. Bé, s'ha afirmat també, normalment s'ha dit, que aquest era un supòsit que només s'aplicava a situacions de pobles colonials o colonitzats i a situació de pobles oprimits, però no a territoris que formen part d'estats sobirans regits, almenys formalment, per un model de democràcia liberal.
Bé, jo no estic d'acord amb això. La meva posició és que l'article 1.1 del pacte s'aplica a molts més supòsits. I per explicar això faig dos breus blocs, dues breus parts. Una primera part que intento explicar quina és una mica la fonamentació juridicodoctrinal en què em baso per sostindre aquesta posició, i una segona part més referida concretament a quins crec que són aquells supòsits concrets que s'aplicaria l'article 1.1 del pacte. I aquí explicaré una mica això que jo he anomenat les tres grans expansions de l'article 1 del pacte durant les últimes dècades. Respecte a la primera qüestió, la de la fonamentació juridicodoctrinal sobre la que sostinc aquesta posició. A veure, jo crec que es pot afirmar que avui en dia en la teoria de la interpretació constitucional existeix un consens o s'ha superat ja allò que en el seu moment es va anomenar l'originalisme. És a dir, l'originalisme era una corrent d'interpretació legal que va sortir als Estats Units durant els anys 70, durant els anys 80 per part d'alguns jutges del Tribunal Suprem, William Rehnquist, que després va ser president del Tribunal Suprem nomenat per Reagan, i per altres jutges, i que després es va estendre en altres països, que el que venia a dir és que l'interpretació d'un dret, l'interpretació d'un article, s'ha de fer d'acord amb la voluntat del redactor original de l'article. És a dir, s'ha de seguir la voluntat original de qui va escriure l'article. L'intèrpret de l'article l'ha d'interpretar d'acord amb com el va interpretar el redactor original. No pot suplantar aquesta voluntat. Com dic, això és una cosa una mica absurda, perquè d'acord amb aquesta lògica, el dret a la llibertat escrit a la Constitució nord-americana a finals del segle XVIII pels constituents, segurament quan aquells senyors van escriure el dret de llibertat, en cap moment pensaven que aquest podria incloure l'avortament o el prendre anticonceptius. I és absurd pensar que un jutge avui als Estats Units no pugui incloure aquests elements dintre del dret a llibertat emparant-se a la Constitució. Per tant, front a aquesta concepció durant la dècada dels 90 es desenvolupen en el dret intern i en el dret internacional dels drets humans tot un conjunt de principis d'interpretació i aplicació dels drets, molt més garantistes, un dels quals és el que s'ha anomenat el principi de clàusula oberta en el reconeixement o la interpretació de drets. Què ve a dir aquest principi? Bàsicament el que ve a dir és que els drets no són conceptes atemporals o ahistòrics. És a dir, els drets són conceptes històrics. És a dir, el dret el que fa és aportar solucions a necessitats o a carències humanes en moments històrics determinats. Aquella idea dels drets naturals, de l'escola clàssica del dret natural, segons els quals hi haurien uns drets inherents a l'home que són previs a l'Estat, previs al dret positiu i que són absoluts i mai canvien, això no existeix. Tot dret és fruit d'un procés històric i de lluites socials i de moviments socials. I per això la història dels drets no és una història dinàmica, no és una història estàtica, és una història dinàmica, que va canviant. Els drets canvien, tot i no canviar la lletra del dret, canvia el titular, canvia el contingut, canvia l'abast. El dret a la propietat al segle XIX era un dret absolut, al segle XX és un dret limitat per la funció social o la funció mediambiental de la propietat. És a dir, el que vinc a dir és que els drets canvien en funció de la realitat dels esdeveniments, de la cultura política, moral, jurídica, de la societat en concret en la que operen. Això és el que s'anomenen en dret mutacions legals. És a dir, tot i que la lletra del dret no canvi, com que la societat canvia, la interpretació que es fa dels drets també canvia. I els continguts titulars i abastos dels drets també canvien. Això el que vol dir és que no es pot interpretar el dret d'autodeterminació de l'article 1.1 del pacte igual que s'interpretava l'any 1966 quan es va redactar, no es pot interpretar d'igual manera l'any 2020, 50 anys després, on les societats han canviat enormement. Per tant, aquesta seria, com dic, una mica la fonamentació a partir de la qual podem justificar que avui en dia l'article 1 inclou supòsits d'aplicació molt més amplis que els que... En aquest sentit, com dic, si bé les bases filosòfiques del dret a l'autodeterminació són molt velles, podríem anar des de la Revolució Nord-americana en endavant, sí que és veritat que l'auge d'aquest dret o l'efervescència d'aquest dret es va produir, o quan s'incorpora en els instruments internacionals, es produeix, com dèiem, amb els processos de descolonització que es produeixen després de la Segona Guerra Mundial. Tots els processos d'independència de les colònies, els drets de llibertat del poble juguen un paper important a la reestructuració política i jurídica del món després de la Segona Guerra Mundial. Des de l'any 45 fins als anys 70 es produeixen totes les lluites d'alliberament nacional i totes les independències de les colònies europees a Àsia i a Àfrica. La conferència de Bandung
l'any 55 amb el moviment dels països no alienats que aproven documents sobre l'autodeterminació, i la incorporació d'aquest dret en els documents de Nacions Unides, tant en la Carta Fundacional, com deia la Gemma, en l'1.2 i en el 55, però a la resolució 1514 de l'Assemblea General de l'any 60 o en l'article 1.1 del Pacte de Drets Civils i Polítics o del Pacte de Drets Econòmics, Socials i Culturals. Per tant, en aquest context històric en el que neix el dret, és evident que és un context dominat pels processos de descolonització i, per tant, aquest dret es pensa inicialment perquè pugui operar bàsicament en dos supòsits principals. Un és quan un poble està governat per una metròpoli, per tant, forma part o és una colònia, i el segon supòsit és quan un poble ha estat objecte d'ocupació per una potència estrangera i està sotmès per la potència ocupant. Com s'han d'interpretar d'acord amb la moral jurídica, política o amb la realitat en la que s'operen. I el que vinc a defensar una mica és que dic que durant els últims 50 anys podrem anomenar tres grans expansions de l'article que fa que avui en dia aquest dret es pugui aplicar no només als dos supòsits inicials, sinó a tres supòsits més. Aquestes tres expansions són les següents. Al meu entendre, la primera és l'ampliació que es produiria arrel del vot concurrent del jutge Lucius Wilhaber, jutge per Suïssa del Tribunal Europeu de Drets Humans, en una sentència del desembre de l'any 96, que és el cas Loisidou contra Turquia, en el Tribunal Europeu de Drets Humans. En aquest cas, en el seu vot concurrent, aquest jutge formula tota una argumentació en la que diu que conjuntament amb els dos supòsits inicials que plantejava anteriorment, hi hauria un tercer supòsit que legitimaria l'aplicació del dret a l'autodeterminació del dret internacional. I literalment ell diu, en aquest vot concurrent, diu si en un poble els drets humans són violats de forma manifesta i important o si careixen de representació política o es troben infrarrepresentats en el govern del territori al que pertany. Aquest seria un tercer supòsit diferent als dos inicials. Una primera expansió. Al meu entendre, una segona expansió seria la que fa referència als casos d'autodeterminació interna pels pobles indígenes. Els pobles indígenes també són un subjecte no establert inicialment dintre aquesta idea de pobles colonitzats. Els pobles indígenes de països com Llatinoamèrica, com Canadà, com Austràlia, etc. Aquesta expansió, al meu entendre, es produiria fruit de tres grans elements jurídics. El primer és l'aprovació del conveni 169 de l'OIT sobre els drets dels pobles indígenes, que és de l'any 89. Un segon element seria la sentència de la Cort Interamericana de Drets Humans de l'any 2012, que és el cas Sarayaku contra Equador, on es reconeix el dret a consulta prèvia informada obligatòria als pobles indígenes. I un tercer element seria la Declaració de Nacions Unides de l'any 2007 sobre els drets dels pobles indígenes. Aquests tres elements el que fa, com dic, és ampliar el dret d'autodeterminació als pobles indígenes. Que no té independència, no volen la secessió de l'Estat. L'únic que volen els pobles indígenes és que se'ls reconegui poder disposar de les seves terres comunitàries d'origen i a l'interior d'aquestes terres poder organitzar un sistema de relacions polítiques, jurídiques, econòmiques, etc., d'acord amb els seus usos i costums. Per tant, aquesta seria una segona expansió que es produeix durant aquests últims 50 anys. I una tercera expansió, que és la que comentava abans també la Gemma, al meu entendre, seria la que es produeix bàsicament a partir dels casos de Quebec i d'Escòcia. En aquest cas, una referència seria, efectivament, com comentaven abans, el dictamen del Tribunal Suprem de Canadà de l'any 97-98, sobre on el govern canadenc consulta la Cort Suprema sobre si el dret internacional protegeix la possibilitat que Quebec s'independitzi. En la seva consulta el govern va fer tres preguntes, segurament la que ens interessa és la segona, que és la que formulava si el dret internacional protegia aquesta secessió unilateral del Quebec i, com es comentava abans, el que diu el Tribunal Suprem és que no, és a dir, que no estaria inclòs un dret a la secessió unilateral per part de Quebec, ja que Quebec no forma part, diu en aquell moment el Tribunal Suprem, dels dos supòsits inicials pels quals estava previst aquest dret i que els ciutadans de Quebec es troben sotmesos en igualtat de condicions als drets i obligacions que estableix la Constitució del Canadà, igual que qualsevol ciutadà del Canadà. Per tant, aquest dret no preveu una secessió unilateral, però que preveu, sí que es pot interpretar que preveu
disposar d'ells i que s'existeix una voluntat clara de polítics aquesta voluntat dels ciutadans de Quebec. Aquesta idea es confirma, al meu entendre, amb el pacte entre el govern britànic i el govern escocès l'any 2010, que també dona lloc al referèndum d'autodeterminació d'Escòcia de l'any 2014. Per tant, aquests dos supòsits el que acaben creant, al meu entendre, és una tercera expansió, un cinquè supòsit d'aplicació d'aquest dret, que seria aquells supòsits en què, el cas que la població d'un estat manifesti de manera i clara la seva voluntat d'independència, i la manera única de manifestar-ho és a través d'un referèndum, l'Estat està obligat a negociar una solució política que permeti canalitzar la voluntat d'aquesta ciutadania. Els últims anys, que sumarien 3 supòsits més als supòsits inicials que preveien que es va redactar realment el pacte. I, per tant, al meu entendre, aquests serien els 5 supòsits, tenint en compte que els drets s'han d'interpretar de manera dinàmica i s'han d'interpretar d'acord amb la pròpia evolució de la història, com dèiem, aquests avui en dia, al meu entendre, tenen aquests 5 supòsits d'aplicació del dret d'autodeterminació, en el que podria encaixar perfectament els casos del País Basc, els casos de Catalunya, els casos d'Escòcia, etc. Per tant, jo ho deixaria aquí. Evidentment, això és tal com interpretaria l'article 1.1 del pacte. Una altra cosa seria després també veient quin tipus d'obligacions jurídiques genera el dret internacional o els tractats internacionals de drets humans als estats. I hauríem d'analitzar la relació entre el dret intern i el dret internacional, que no és la mateixa en tots els estats. Però això seria segurament requeriria una altra intervenció. Bé, jo ho deixo aquí, crec que m'he passat una mica els 10 minuts, però moltes gràcies. Moltes gràcies, Albert. Hem tingut algunes dificultats amb escoltar-te perquè s'ha tallat en alguns moments, però tot i així jo crec que el gruix de la intervenció s'ha escoltat i a més ha sigut molt interessant i per tant per això tampoc t'hem volgut tallar perquè ens ha semblat que igualment es podia seguir. Res, ja ens hem passat del temps, però sí que si voleu fer algun apunt molt breu, Gemma, David o tu mateix, Albert, doncs res, tindríeu uns segons cadascú i després ja clouríem l'acte. No, jo senzillament, aprofitant la benentesa, jo crec que tots dos heu estat dins del marc del que s'esperava també des del rigor, des de l'anàlisi tant política com jurídica d'aquest estudi sobre el dret a l'autodeterminació, però jo torno al principi també a la motivació inicial del que ha estat la meva intervenció. Normalment, es té tendència a creure que alguns d'aquests drets que apareixen en els textos legals no deixen de ser declaracions de bones intencions o, diguem-ne, que voluntats de millorar la situació, però que després la seva aplicació vella per la seva absència. I en aquest cas estem parlant de drets que no hi ha un acord absolut sobre qui s'apliquen, però en qualsevol cas després hem vist multitud de vegades, i no només parlo del dret, sinó l'experiència de més de 40 anys en l'estudi de centenars de casos de pobles que s'han mobilitzat per obtenir el màxim nivell d'autogovern possibles, que ens demostra que al final el dret d'autodeterminació en diverses ocasions s'acaba adaptant a la voluntat popular manifestada de manera directa o indirecta a través de diferents instruments de representació que es tenen, sigui autonòmics, siguin municipals o siguin, diguem-ne, de manera sobrevinguda i a vegades de manera democràtica, a vegades de manera molt més... Per tant, aquí el debat sobre la necessitat de complir amb la legalitat estatal o fins i tot l'aplicabilitat de la legalitat internacional per sobre de la legitimitat d'una reivindicació d'un moviment polític, d'una realitat política assumida per un gruix molt important, no parlo d'hegemonia, de majoria, sinó de molt, molt majoritaris,